Hola, bon dia. Soc l'Isabel Martínez, directora de l'equip de Castellà Sant Llorenç Polinyà Sentmenat i líder del procés de comunitària de la Metropolitana Nord. Com molt bé em deia el Guillermo en la seva anterior presentació, no us vindrem a explicar res que sigui de nou. A les nostres consultes i en els darrers anys, amb motiu de la crisi econòmica, atenem un allau de persones, de demandes, que ens venen a explicar les seves demandes i de malestar de la vida, més que corresponents als conflictes i a la patologia determinada. Bé, dit això, us volíem venir a dir que evitar medicalitzar a la població i aquests problemes de malestar de la vida és amb el que hem d'intentar amb la prescripció social. I això ho utilitzarem com una eina per fer-ho. Tot això passa per fer una reorientació de les nostres activitats a dins de les consultes d'atenció primària. O sigui, ens hem de reorientar a la nostra comunitat. Donar les gràcies pel suport que ha fet el Departament de Salut, en aquest cas amb el programa de prescripció social, perquè realment en els darrers anys ens ha donat una bona embranzida a les persones que tenien programes d'activitats comunitàries en els equips d'atenció primària. Ho volem agrair des d'aquí, perquè realment ha sigut molt el camí que s'ha vingut produint des de llavors. Dit tot això, permeteu que abans d'entrar en plena matèria sobre prescripció social, us introdueixi el concepte sota el qual rulla verdaderament tot el camp de la prescripció social. Estem parlant d'un model de salutogènesi, que forma una part important del model d'actius. Aquest model d'actius el que és molt diferent del que actualment utilitzem a l'hora de fer diagnòstics de salut de la població i de les nostres comunitats. Es basa en veure tot, a reconèixer el coneixement, els talents, les habilitats, els interessos i les peculiaritats de cada una de les nostres comunitats, però no des del dèficit. No des del dèficit que nosaltres tenim costum habitualment en les nostres consultes. Llavors, això ho fa més positiu, no? I diem, per què un altre model? Bueno, pues, hi ha molts factors per buscar un altre model. El principal és de la sostenibilitat del nostre sistema sanitari, això per descomptat, però que aquest model no interromp que fem totes les demandes imprescindibles per la millora de les inversions en el nostre sistema de salut d'atenció primària, però ens ajudarà a arribar a un equilibri entre les demandes que ens hi sorgeixen i els serveis que donem a les poblacions i a la nostra comunitat. El model fins ara que produíem de dèficit estava superdepenent de l'hospital, de les institucions i dels nostres centres d'atenció primària. El model d'actius encamina a potenciar a la persona cap a tot allò que pot representar una millora de la seva capacitat per afrontar aquest tipus de malaltia. I en aquests moments també, com no, insistir amb la potència que té, amb l'entusiasme pels professionals de l'atenció primària, no? És un canvi de mirada des del dèficit cap a lo proactiu. I això ens ajuda a tirar endavant les nostres consultes. Evidentment, tots hem estat sobreposats amb les pressions assistencials i ens pot servir en un moment donat d'una ajuda per donar resposta i una resposta superadequada a dins de l'atenció primària. Bé, us dic això. I no hem fet la definició, bueno, el Guillermo abans també ho ha
explicitat i ha llegit aquesta definició d'actiu de Morgan Cilio i que verdaderament anoteu-la i la reflexioneu, perquè és importantíssim que qualsevol factor o recurs que millora la capacitat de les persones, dels grups, de les comunitats, de les poblacions, sistemes socials, institucions, per mantenir i conservar la salut i el benestar, i així com poder ajudar a reduir les desigualtats en salut. Això és important de recordar, i per això us ho exemplificaré, per tal de que si no la recordeu tan ben escrita com està aquí, sí que sapigueu, qualsevol de vosaltres, definir el que és un actiu. La comunitat ens aporta molts recursos, i un d'ells pot ser un parc infantil. Aquest parc infantil es converteix en un actiu en salut en el moment en què la ciutadania i els que hi van en aquell parc infantil reconeixen una zona que els aporta benestar, que millora les seves capacitats, que millora els seus estils de vida. Els nens que juguin en aquell parc infantil se'n beneficiaran d'un pes correcte, evitaran aïllaments a casa seva, evitaran la mala utilització de les noves tecnologies, i amb això estaran augmentant la seva salut mental, física i psicològica. Bé, aquesta diapo us la representa el dibuixet. Quines persones han d'estar assegudes en una taula per començar a planificar la prescripció social? Verdaderament us anireu trobant amb diverses qüestions, diverses diferències, però sine qua non són l'Ajuntament del municipi que ens calgui, l'Agència de Salut Pública de Catalunya, les àrees bàsiques i les entitats de Castellà del Vallès. Verdaderament, el Guillermo deia, us explicaran el seu projecte. Nosaltres, des de quan ho vam començar, l'Agència de Salut Pública no estava incorporada a dins de les activitats comunitàries dels equips d'atenció primària. En aquests moments, la intenció, i si arriben, volen estar presents en cada un dels programes, però sine qua non és l'equip d'atenció primària i l'Ajuntament corresponent. Bé, fixeu-vos en aquest anunci, que diu: no la pots alliberar, pots ajudar-la a sentir-se menys ansiosa. Imagineu-vos que aquest anunci és de fa 50 anys i està en plena actualitat, perquè segurament que tots vosaltres us trobeu amb les vostres consultes persones que se senten ansioses, que estan irritables, que no saben com tirar endavant la seva família, que estan tot el dia tancades a casa i que en el seu patiment pues tenen una sensació d'incapacitat i d'aïllament social. O sigui, fixeu-vos que l'anunci deia que per tractar aquestes persones, i ja en l'any 67 no era considerat com un problema mèdic, sinó que hi havia un component social i cultural, perquè diu: no la pots alliberar, pots ajudar-la. I recomanaven utilitzar un fàrmac. Precisament aquesta seria una de les qüestions més importants de la nostra presentació. Hem d'intentar arribar a tractar els nostres pacients adequadament, i no una simple desmedicalització que respongui a qüestions economicistes i tal, sinó a qüestions mèdiques i de criteri clínic, no? Bé, dit això, evidentment els determinants socials de la salut, en el sentit, aniré explicant-vos en el sentit de les agulles del rellotge. Fixeu-vos el 50% de més probabilitat de supervivència de les persones amb xarxes socials fortes. De cada euro que s'inverteix en educació per la salut, ens reinverteixen 14 euros. La importància de l'epigenètica,
que pot modificar-se en funció de les condicions dels llocs on es neixi, on creixis, on vius i treballes. Un 40% de la influència dels aspectes socioeconòmics en la salut de la població, i aquí arribem a la nostra part sanitària, que només representaria un 10 o 20% de la influència del sistema sanitari en la salut de la nostra població. Amb estudis fets, un de cada 7 homes que perdien la seva feina, als 6 mesos acabàvem amb una depressió. O sigui que el resum de la importància de tots els determinants socials en la nostra salut. Bé, focalitzàvem en l'aïllament social. L'aïllament social no només comporta un tancament a dins d'una casa i un decaïment de la funció neuronal, afavoreix hàbits de vida poc saludables que evidentment acaben afectant la salut i el risc de mortalitat. I hi ha ja metanàlisis fets on s'ha provat la influència de les relacions socials sobre el risc de mortalitat i que aquest risc és comparable o major que els factors de risc ben establerts com puguin ser el tabaquisme, l'obesitat o el sedentarisme. Per altra banda, la participació social, importantíssim, que promou la salut mental individual, el suport social és un factor protector, per descomptat, per la salut mental i física, enforteix a les comunitats, a més crea cohesió social i aquesta cohesió, a la seva vegada, una xarxa ben establerta i ben forta, d'inclusió i, a més, tolerància. La participació regular en activitats comunitàries ajuda els pacients a desenvolupar recursos socials, psicològics, donen un reforç positiu i ajuden a mantenir uns estils de vida molt saludables i activa. Amb tot això, el capital social, evidentment. El capital social són aquelles xarxes de confiança a les que recorren la gent en uns moments on tenen necessitat per ajuda i recolzament social. Vist això, la contrapartida entre el capital social i l'aïllament social no cal demostrar més el pes tan important que té tota la creació d'aquestes xarxes. La nostra assistència habitual a les consultes, l'evolució natural de les malalties passa des dels malestars de la vida, els trastorns adaptatius i quan ja es converteixen pròpiament en patologia, una depressió lleu, una depressió moderada. Què hem de fer? Aquestes qüestions que es poden solventar i previndre prèviament a la malaltia és la que ens poden donar una resposta a la prescripció social. Amb això, també importantíssim, la caixa d'eines. Des de les nostres consultes observem, fem contenció, teràpia breu, programes de pacient expert, protocols de grupal psicoeducativa. Incorporem a partir d'ara la prescripció social, important per fer la feina ben feta. És hora, hem arribat al moment de la definició formal de la prescripció social o derivació a recursos de la comunitat, aquest mecanisme formal, perquè ha de tenir una estructura formal per a nosaltres poder orientar bé a les persones que ens venen a les nostres consultes i que les hem d'orientar a una activitat que doni resposta a la seva problemàtica i li doni un benestar superior. Bé, nosaltres des de Castellà del Vallès, els professionals sanitaris i socials són prescriptors de prescripció social. Hem incorporat també els prescriptors des de l'Ajuntament, perquè tenim una xarxa molt consolidada i molt forta, hi ha psicòlegs de l'Ajuntament i treballadors socials de l'Ajuntament de Castellà del Vallès que també fan la prescripció social, després d'una entrevista basal, orientant en el pacient segons les seves prediccions a una activitat o a una altra, se li fa una recomanació. En l'inici us hem volgut posar aquesta fase perquè no teníem la icona que us estava dient Guillermo i no teníem com prescriure l'activitat. Llavors l'Ajuntament ens va proporcionar uns talonaris
amb dues matrius, que una la posem al treballador social i l'altra li donem al pacient. La que recull del treballador social passa per un element, una persona molt important, que és el que fa el vincle amb la persona que li prescrius l'activitat. Farà un seguiment exhaustiu, però sense controlar, o sigui, no té una funció fiscalitzadora aquest dinamitzador, té una funció de seguiment i acompanyament a les persones en la seva activitat. Bé, ja hem dit per actiu i per passiu que augmenta la participació en les activitats comunitàries reduint l'aïllament social, millora la salut mental, etc, etc. A qui va dirigida aquesta prescripció social? A tota la població en general, perquè a tothom se'n pot beneficiar d'activitats que millorin el seu estat de salut i fent una prevenció primària sense patologia podem estar intentant ajudar les persones doncs, amb una activitat concreta, amb un dia concret i amb una activitat concreta. Del principi a ara, jo us diria que la creació del grup motor, la creació de les activitats ben contactades, que ara us explicarà el Ramon, jo passaria aquesta número 3 amb l'estudi que portem aquests dies, la passaria a primer pas, perquè hauria de ser una línia estratègica dels equips d'atenció primària de tenir en la seva cartera de serveis un programa de prescripció social d'activitats comunitàries. A les entitats, contactarem amb les entitats per tenir un rigor de les activitats que es facin amb rigor científic i que facin una bona acollida, confidencialitat i, a més, que omplin el que us comentarà Ramon. Això és el pas següent. Aquest va ser el nostre catàleg manual, però que encara avui en dia és vigent, amb 5 àrees temàtiques: social, cultural, gent gran, motriu i voluntariat. I la feina més important la fan totes aquestes entitats i aquest gruix de persones que mouen aquest projecte i aquesta prescripció social. Només encoratjar-vos a posar en marxa en els vostres equips aquestes activitats que ens enforteixen com a professionals sanitaris i a sobre ens orienten cap a la nostra comunitat, que és un plus afegit a la nostra pràctica assistencial clínica. I res més, estic a la vostra disposició per qualsevol pregunta.